Avui fem sessió doble de contes, que al dematí m'ha explicat contes a la caseta, però avui és l'aniversari del Martí. I el Martí, per molts anys Martí, li agraden molt els àlbums il·lustrats. Així que avui, a més d'explicar-vos una història, també us l'ensenyaré, com vam fer l'altre dia amb la història de la vaca Tina. Us en recordeu? Doncs bé, avui us explicaré aquest conte d'aquí, Els tres bandits, que va escriure el Tommy Ungerer l'any 1963. El podeu trobar en català amb l'editorial Calandraca, que és aquest que tinc jo. Us ve de gust escoltar la història dels tres bandits? Vinga, som-hi! Vet aquí que una vegada... Què hi devia haver-hi? Vet aquí que una vegada hi havia tres bandits. Anaven tots vestits amb unes capes negres i uns barrets negres que els cobrien fins aquí dalt dels ulls. Només se'ls veia una miqueta la mirada. Aquests tres bandits duien cadascun una cosa. El primer duia un trabuc, el segon una bossa de pebre i el tercer una destral vermella. Per què ho devien voler tot això aquests bandits? Què en fan els bandits amb aquestes coses? Mireu. Els bandits aquests eren tan ferotges i tan terribles que la gent quan els veia es desmaiava, sortia corrents. Ni els homes ni les dones més valents no s'atrevien a enfrontar-s'hi. Ells, a les nits, s'amagaven a darrere dels camins arrecerats allà que ningú els veiés i esperaven. Què devien esperar? Doncs jo us explicaré. Esperaven que arribés algun carruatge i quan sentien que n'arribava un, el primer d'ells treia la bossa de pebre, una màquina que tirava pebre, i espantava els cavalls. Un cop els cavalls s'espantaven, s'aturava el carruatge i el segon bandit, el que duia la destral, zas! Amb la seva destral trencava les rodes perquè el carruatge no pogués avançar. Llavors, el tercer bandit, el que duia un trabuc, que és una mena d'escopeta, obria les portes del carruatge, en feia baixar tothom i feien que els donguessin totes les joies, totes les pedres precioses, tots els diners, tot el que la gent portés a sobre, que tingués una mica de valor. Veieu? Com que eren tan temibles, com us he dit, ningú s'hi resistia i ells tornaven cap a casa seva carregats amb uns baguls i unes bosses plenes d'or i de joies i s'enfilaven a dalt de tot d'una muntanya on tenien la seva casa, que era on ho guardaven tot. Veieu? Tenien la casa plena de baguls, d'arcons, de bosses, amb perles, pedres precioses, monedes, de tot. Rellotges, tot el que us pugueu imaginar. Però resulta que una nit van sentir un carruatge. El bandit que duia la pebre va treure la pebre, va espantar els cavalls. El bandit que duia la destral va trencar les rodes i el tercer bandit va obrir la porta amb el seu trabuc. I a dins del carruatge només hi va trobar l'Úrsula. L'Úrsula era una nena òrfana que s'havia quedat sense pares i la feien anar a viure a casa d'una tieta que era rondinaire, malhumorada, desagradable, que no li agradaven els nens. I ella estava molt trista, no tenia cap mena de ganes gens ni mica d'anar a casa d'aquella tieta. Així que quan va veure els bandits va pensar: ai senyor, estic salvada, em lliuro d'anar-me'n a casa de la meva tieta. I és que el que va passar, que era com que dins del carruatge no hi havia res més que l'Úrsula, els bandits se la van emportar. La van tapar amb una manteta, la van embolicar i camina que caminaràs la van dur a casa seva. Un cop van arribar allà, no sabien massa què s'havia de fer amb una nena, però la van posar a dins del llit, la van tapar amb una manteta una altra vegada, li van donar un got de llet i la van posar a dormir. I sí, l'Úrsula va dormir com un tronc, com un soc. L'endemà al dematí, l'Úrsula, que era una mica xafardera, es va posar a regirar tota la casa i va començar a veure tots aquells baguls plens d'or, totes aquelles bosses corulles de monedes.
I els hi va dir als bandits: i què en fareu de tot això? Per què ho voleu? Quin servei us fa? Oh, els bandits es van mirar els uns als altres. No hi havien pensat mai què fer-ne amb tot allò que recollien. Ells només s'havien preocupat de trobar la millor tàctica per poder robar a tothom, però de totes les riqueses que aconseguien no en feien res, només es tenien allà guardades a dins de casa. Però la Úrsula va tenir una molt bona idea. Escolteu, va dir, i si feu servir tots aquests diners per cuidar tots els nens i totes les nenes orfes que no tenen ningú que els cuidi, ningú que els estimi? Els bandits se la van escoltar i els va semblar que allò que professava l'Úrsula era una molt bona idea. Així que van agafar un carretó ple de monedes d'or i es van comprar un castell enorme, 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 on hi podien cabre una pila d'infants. I al cap d'uns dies, quan el van tenir arreglat, ja el tenien pleníssim de canalla. Tots els nens i totes les nenes que vivien amb els tres bandits anaven vestits com ells, amb capes i barrets, però en comptes de ser negres, les capes i els barrets dels nens eren vermells. La història dels tres bandits, que ja no eren gens ferotges, sinó que eren molt amorosos i cuidaven molt els nens, va córrer el món. La coneixien a tot el país, a tota la comarca, a tots els indrets. I no hi havia dia, no hi havia nit, que no aparegués a la seva porta, a la porta d'aquell castell, un infant que necessitava ser acollit, que necessitava ser cuidat. Mica en mica, els infants que cuidaven els bandits s'anaven fent grans. I quan ja eren prou grans per espavilar-se per si sols, es construïen unes casetes. I se les construïen totes al costat del castell, per no estar massa lluny els uns dels altres, que ja eren tots com una gran família. I al cap d'uns anys, aquelles 4 casetes, semblaven ja un poble. I els nois i noies que havien estat acollits i cuidats pels bandits, quan ja van ser homes i dones forts, van decidir construir al voltant del castell dels bandits una muralla, amb 3 torres, una per cada bandit. I al capdamunt d'aquestes torres hi van posar unes cúpules, com si fossin els barrets que portaven els seus amics. I conte contat, el conte dels 3 bandits ja s'ha acabat. Adéu!